Bé, doncs comencem. Gràcies per la invitació. Trobo que són unes jornades que una de les conclusions són que són curtes perquè estan sortint moltíssims temes i nosaltres doncs hem escollit aquests. Tal com ha dit l'Elisa, ens ha introduït, nosaltres és un tema que avui no podem tocar, però a l'IRTA executem per la Direcció General de Pesca el programa de seguiment de la qualitat de les aigües en les zones de producció de marisc de tot Catalunya. No en podrem parlar en aquesta sessió, ja veurem si en una propera podem parlar. I hem escollit el tema de dos neurotoxines, les picotoxines i les tetrodotoxines. Per avançar. Aleshores, el primer, volia fer un aclariment. Hi ha un terme molt interessant que és el doctor-doctor. És a dir, jo no soc un doctor-doctor. Això és una terminologia de barri que amb la divulgació de la ciència hi ha doctors en bioquímica, doctors en història, doctors en economia i la gent diferencia el que és un veritable doctor, que és un doctor-doctor, un metge, dels que no ho són. Doncs aclarim que jo no soc un doctor-doctor, soc biòleg. Però us vull parlar de molts aspectes que tenen a veure amb el que és la ciguatera. Una de les coses que voldria... Tenim poc temps, ara aniré lent, després acceleraré. Una de les coses que, diguéssim, vull trametre és que sentiu el que és la ciguatera. Imagineu que esteu aquí, que teniu dolors a les articulacions, teniu dolors de cap, teniu sensacions d'erupcions cutànies, esteu cansats a la tarda, potser teniu una baixa temporal de mesos o una incapacitat del 30% i tot això per haver menjat un tros de peix a 8 mesos a República Dominicana. Doncs això podria ser la ciguatera. És a dir, és una intoxicació per consum de peixos en zones tropicals amb unes toxines particulars, les ciguatoxines, que són les neurotoxines, i en certes illes del Carib, per exemple, hi ha molt coneixement, se descriuen les espècies que poden ser tòxiques, la distribució de la ciguatera, com podem veure, està al llarg de tot el planeta, principalment en zones intertropicals, i recentment s'ha trobat en latituds més altes, és el cas de les Illes Canàries i Madeira, això des del 2004. Aleshores, vinculant amb la presentació d'abans, això és un problema de xarxa tròfica, hi ha unes microalgues bentòniques que creixen en substrates, aquestes poden passar a peixos herbívors, després a carnívors, i després és l'home que es veu intoxicat pel consum d'aquests peixos. Aleshores, la sintomatologia hauria de passar bastant ràpid, però pot ser d'ordre general, digestiu, cardiovascular, neurològic, i l'important aquí és que aquesta sintomatologia pot persistir durant setmanes, mesos i anys. Si això ho representem en aquesta figura, doncs hi ha uns casos on al començament tenim problemes digestius a l'inici i després tota una sèrie de problemes, sobretot neurològics, que persisteixen fins i tot setmanes, mesos i anys. Això és qüestió d'epidemiologia, és a dir, això són estadístiques. La Comissió del Pacífic Sud, en totes les illes del Pacífic, rebia notificacions de casos de ciguatera. Malauradament aquesta sèrie temporal s'ha interromput i hi ha situacions on hi ha illes on fins i tot el 10% de la població es veu afectada en un any. La qual cosa és una barbaritat. Aleshores, també vinculant a la presentació d'abans, malauradament, són situacions on la població ha de conviure amb la presència d'aquestes toxines. La molècula darrere és una molècula complexa, és un polièter, dic que hi ha diferents derivats de ciguatoxina i això fa que la complexitat del problema és encara més gran. Una cosa que també us vull trametre és la complexitat de la problemàtica. Quan se classifiquen els compostos tòxics, per assajos toxicològics, per exemple en ratolí, en injecció intraperitoneal, se classifiquen en funció de la LD50 a nivell del ratolí a 24 hores. Els supertòxics serien aquelles molècules
que a 5 mil·lígrams per quilo tenen la dosis letal 50 en ratolí, 5 mil·lígrams per quilo. Quan veiem l'espectre de les toxines marines, la menys tòxica de totes, l'àcid domoic, té de l'ordre dels 5 mil·lígrams per quilo. I a partir d'aquí, toxicitat incrementada. Les citotoxines són de les que són més potents. Estan a 0,35 microgram quilo. Per tant, és un element de molta preocupació. Doncs s'ha estudiat el mecanisme d'acció, juga sobre canals de calci i de sodi, en aquest cas és una demostració que la presència de citotoxina incrementa el potencial de membrana amb alliberament de neurotransmissors i que és una activitat contrarrestada per la tetrodotoxina de la qual parlarem després. En aquest cas, la citotoxina és un activador de canals de sodi que produeix alteracions morfològiques a nivell de... Això són neurones en cultius. Es veu que hi ha una acumulació d'aigua i un increment de la massa de les neurones. Això és un nòdulo de Monbiot, on en aquest cas també hi ha un distanciament. I tot això pot provocar uns canvis estructurals a nivell neurològic. Aquí veiem toxines, en aquest cas aquestes rodones són bloquejadors del canal de sodi, serien la saxitoxina i la tetrodotoxina, i després brevetoxina o citotoxina són activadores que incrementen el flux de sodi dintre de les cèl·lules. L'organisme productor, aquesta microalga, abans hi havia una que, diguéssim, per confusió taxonòmica sempre es parlava de canviar discos tòxicos, però després tenim diferents espècies de canviar discos. Aleshores, hi ha tot un treball de detecció de les toxines. Per gestionar les intoxicacions cal identificar principalment les toxines a nivell del peix per identificar en quines zones podem tenir peix tòxics, per exemple, o també es pot aplicar a les poblacions de microalgues que tu pots aïllar del medi, portar al laboratori i cultivar, entendre si hi ha microalgues productores de toxines i en quina quantitat. Hi ha tot un treball de metodologia. L'Elisa ja ha comentat que poden haver problemes de disponibilitat de patrons, és a dir, toxines pures per a calibrar els equipaments, però la detecció actualment se fa en dues etapes, principalment. És un assaig en cultiu cel·lular, on són cèl·lules de mamífers, les quals poden estar exposades a extractes de peix o de microalgues, i no entrem en el detall, però es veu que en unes condicions l'extracte no té efecte, però posant uns altres fàrmacs obtenim corbes dosi i resposta que ens permeten d'entendre que tenim presència d'activadors de canals de sodi, en aquest cas citotoxines. En paral·lel hi ha metodologies de cromatografia, en aquest cas espectrometria de masses, que tot i que sigui una eina extremadament interessant perquè identifica els compostos que tenim, pot no ser tan sensible com l'assaig cel·lular toxicològic. Aleshores, a nivell de legislació per la ciguatera, Europa no té una legislació desenvolupada. L'únic que diu és que no es podran posar al mercat productes de la pesca que continguin biotoxines tals com la citotoxina. Això és tot el que diu. No parla de límits, no parla de mètodes d'anàlisi, i això és una cosa que la Unió Europea ha de començar a treballar. Un altre punt important és si aquesta ciguatera està en fase d'expansió, com us he dit. Recentment s'han trobat toxines en peix, persones intoxicades a Canàries i Madeira. Des del 2004 hi ha hagut 15 episodis de ciguatera a les Canàries, amb aproximadament 110 persones afectades, i ja el govern de Canàries està gestionant la problemàtica, tenen laboratoris que amb assajos cel·lulars van analitzant peixos, una selecció de peixos en funció del pes, per evitar la comercialització, els analitzen i estan, diguéssim, responent a lo que és la problemàtica de la ciguatera a Canàries. Aleshores, nosaltres hem treballat amb ells i, de fet, a partir de peixos que obteníem de casos d'intoxicació, serien aquests tres, l'assaig cel·lular que permet quantificar la quantitat de toxines. El que teniu aquí, per casualitat està en una diapositiva de l'Elisa, és que la primera reacció del govern de Canàries va ser anar al mercat i comprar un kit de detecció de citotoxines, que avui està a la diapositiva de l'Elisa que estava tatxat, i és perquè era un kit que es comercialitzava però que no tenia l'eficàcia desitjada per un kit. Generava falsos positius, falsos negatius, per tant aquesta metodologia s'ha eliminat.
Una altra problemàtica respecte a l'expansió és el Mediterrani. Aleshores, des de fa uns anys se sabia que a la zona est del Mediterrani hi havia presència de gambierdiscos. Posteriorment es va detectar a Formentera una espècie de fucuyuga, que era una antiga, taxonòmicament abans es denominava gambierdiscos, ara són dues espècies, però també és un potencial productor de micotoxines. I l'any passat nosaltres vam anar a mostrejar a Mallorca i Menorca i vam detectar gambierdiscos australs. Aleshores, això va ser una primera identificació de gambierdiscos a les Balears, es trobava a tota la zona de Mallorca i Menorca. Per a tranquil·litzar-vos, de moment no hi ha cap notificació de cap persona intoxicada per ciguatera al Mediterrani. Hi ha una referència d'una intoxicació de persones a Israel on atribuïen la toxicitat per consum de peixos amb ciguatera. Ara, la seva metodologia tornava a ser aquell famós kit comercialitzat no validat, per tant tenim dubtes sobre la veracitat que allò fos peix amb ciguatera i de fet el considerem que no és una demostració que hi hagi ciguatoxines als peixos. A les Illes Canàries, tant per cultiu cel·lular com per espectrometria de massa, s'ha demostrat que les toxines hi són. Doncs actualment al Mediterrani, també per abordar qüestions de canvi climàtic és molt important, perquè estem en una situació on sabem que l'organisme potencial productor de toxines hi és, estem mostrejant, l'any passat el vam trobar, aquesta setmana anirem a mostrejar, per tant farem un seguiment d'aquestes poblacions. També estem mostrejant peixos per entendre si en algun peix la toxina està present. Hi ha teories que postulen que la distribució de la ciguatera estan en cap a latituds superiors per qüestió de canvi climàtic. Pot ser. És a dir, la distribució de les microalgues pot dependre de la temperatura de l'aigua. I si hi ha un escalfament global, doncs és possible que les latituds de distribució d'aquestes microalgues augmentin. Doncs bé, aquesta seria la meva síntesi de lo que us he dit, on el meu objectiu ha estat de, molt ràpidament, ensenyar-vos la importància de la intoxicació per ciguatera i els, contràriament a la majoria d'intoxicacions per toxines, on els efectes són aguts a curt termini, la ciguatera genera uns símptomes persistents a llarg termini. Aleshores, hi ha una incidència d'unes 50.000 persones a l'any afectades mundialment per ciguatera, però de nou les estadístiques són febles, són estudis que s'haurien de tornar a fer i com s'ha dit, no tots els casos estan ben identificats o de fet declarats. Doncs és la principal causa a nivell mundial d'intoxicacions naturals per consum de peix. Tot i que la ciguatera estigui principalment en zones intertropicals, recentment afectat Illes Canàries, hauria d'afectar aquí i Madeira. Inicialment era per consum de medregal, amb verjac, però ja s'ha trobat en intoxicacions amb mero, per exemple. Gambierdiscus australis ha estat identificada recentment a les Illes Balears. Aquest, com ha dit Elisa, no és un fenomen nou, es coneix la ciguatera des del segle XVI, i encara que la seva expansió pugui ser real, encara falten considerables estudis per determinar l'evolució de la ciguatera. La legislació sobre la ciguatera a la Unió Europea és parca i requereix més esforç per harmonitzar mètodes i determinar límits. La ciguatera presenta una simptomatologia digestiva, cardiovascular, neurològic, i els símptomes neurològics poden persistir fins i tot afectant considerablement a la gent per mesos. I el tractament de la ciguatera no he pogut desenvolupar-ho. Hi ha una aproximació que diu que en els casos d'intoxicació temprana una injecció amb manitol sembla que ha resolt els casos. Jo parlo sempre en condicional, podria, perquè encara hi ha falta d'estudis epidemiològics reals que demostrin que això a nivell poblacional és efectiu. Bé, ja està. Parlo de la senyora Mònica.
us vaig a parlar de les tetrodotoxines des del punt de vista del que estem fent a l'IRTA per tractar aquest tema. Les tetrodotoxines són unes neurotoxines, són una miqueta diferents de les toxines que hem estat veient fins ara, perquè no estan produïdes per microalgues, sinó que estan produïdes per bacteris. Es van descobrir ja fa més de 100 anys a un peix globus del Japó, i es coneix com la toxina del peix globus. I és una molècula bastant petiteta, però hi ha molts anàlegs diferents. Se n'han trobat ja més de 30 i això va pujant. I cadascun d'aquests anàlegs, a més, té una diferent toxicitat. Els peixos globus al Mediterrani, depèn de les espècies, hi ha algunes espècies que estan al Mediterrani que fa ja molts anys i són més de 500 o 600 anys i són espècies que no són tòxiques, com el Lagopephalus o l'Esqueroides pachygaster, però després s'ha vist la presència de Lagopephalus acceleratus, que és una espècie aquesta sí que ja és molt tòxica, i que es pensa, se sap ja que aquest peix globus ha entrat al Mediterrani a través del canal de Suez. Ja va començar cap al 2005, fins i tot potser una mica abans, i ja va arribar a les costes d'Egipte, d'Israel, de Turquia, de Xipre, i ara el 2016 també nosaltres vam detectar un peix globus, després us ho explico millor, a la costa valenciana. A més, està present en el peix globus. Últimament s'ha detectat tetrodotoxina en marisc. El primer cas va ser el 2007, va ser un episodi de toxicitat per uns cargols a Màlaga, tot i que el marisc venia de Portugal. Després va haver-hi a Anglaterra, tant a musclos com a ostres. Després es va trobar a Grècia, el marisc el tenia congelat del 2006, però es va trobar després del 2013, perquè realment, clar, potser ja hi ha estat sempre, la tetrodotoxina, simplement és que no s'havia anat a buscar. Després va haver-hi fa poquet, el 2016, un cas una mica controvertit de presència de tetrodotoxines a ostres i musclos a Holanda, i és controvertit perquè la presència de tetrodotoxina a marisc no està regulada a Europa, però ells van voler tancar les zones de producció i això va provocar a nivell europeu una mica de caos. I ara, fa molt poquet, l'any passat, se va trobar també en unes espinyes aquí a Galícia. Nosaltres des de l'IRTA treballem en diferents vessants, el que volem és estar a punt per quan calgui i desenvolupar mètodes de detecció d'aquesta toxina. Està clar que el diafrag ratolí és un assaig que s'ha utilitzat durant molts anys, però és normal que té uns problemes de selectivitat i uns problemes d'ètica que fa que s'estigui abandonat, tot i que proporciona una informació moltes vegades molt útil a nivell toxicològic. Però a l'IRTA estem desenvolupant mètodes analítics, anàlisi instrumental, i la meva línia de recerca està més enfocada als mètodes, als assajos bioquímics o biosensors. Nosaltres no ens barallem a l'IRTA perquè, clar, som diferents investigadors, cada un estan desenvolupant mètodes diferents i sempre diem que tots tenen avantatges i inconvenients i sempre diem que tots són complementaris perquè està clar que cadascun et donarà una informació diferent segons el principi de reconeixement de la toxina. Jo us parlaré ara una mica de l'immunoassaig, un assaig bioquímic basat en anticossos que hem fet servir al l'IRTA. És una ELISA, molts de vosaltres potser ja sabeu el que és i us ho explico molt ràpid. Nosaltres diríem MELISA perquè està una mica modificat dels ELISAs convencionals perquè utilitzem unes plaques de maleïmida on immobilitzem unes molècules per al final enganxar i immobilitzar la tetrodotoxina. Si molt ràpidament fem una competició amb un anticòs que tenim, que sabem que és molt selectiu i ho hem comprovat per la tetrodotoxina, tenim tetrodotoxina a la mostra o tetrodotoxina o no n'hi ha, depenent d'això tindrem més resposta o menys. Després amb un anticòs secundari veurem la reacció i al final el que tenim és una placa amb diferents colors segons si tenim més toxina o menys. Doncs bé, aquests immunoassajos, aquests MELISAs, nosaltres l'hem aplicat a diferents tipus de mostres. Us he de dir que és un assaig molt selectiu. Quan tu fas l'extracció de la tetrodotoxina, també estàs extraient altres toxines com les paralítiques i tu, clar, si estàs analitzant la tetrodotoxina vols saber que realment tens aquella. Doncs és un assaig que encara que hi hagi altres toxines PCP, les paralitzants, aquestes no molesten, no interfereixen a l'assaig
I és un assaig que es pot optimitzar i pots preparar la meitat de l'assaig i deixar-lo congelador a la placa i el dia d'anàlisi, en menys de 2 hores, pots tenir un resultat. Aquests serien unes de les avantatges dels assajos bioquímics. Aquí veieu un exemple d'aplicabilitat d'aquests assajos. Això és un peix globus de Grècia, com us he dit, ja va arribar a Grècia fa uns quants anys i tenim col·laboradors per tot arreu, ens van donar peixos globus. És un peix globus i el van disseccionar a parts i veieu els resultats de contingut de tetrodotoxina analitzats en diferents tècniques. La primera columna seria el nostre Melissa. I com podeu veure, els resultats més o menys podem dir que són del mateix ordre de magnitud. I és interessant veure aquí aquesta ratlleta que he posat, que és dels 2 mil·lígrams per quilo. És un criteri que tenen al Japó per establir quan un peix es pot menjar o no es pot menjar. Com veieu, aquest peix, tot i que hi ha alguna part, com el múscul, que potser està per baix dels 2 mil·lígrams quilos, tenint en compte el que hi ha al tracte intestinal, el petge, les gònades i la pell, jo crec que no me'l menjaria. Cal dir que tingueu en compte que a Europa, en teoria això no pot passar, no hauria de passar, les intoxicacions per peix globus, perquè no es pot comercialitzar cap tipus de peix globus, sigui tòxic o no ho sigui. Però al Japó sí que tenen una llista de tots els peixos globus, n'hi ha que sí i n'hi ha que no. I inclús encara que siguin tòxics, si no arriben als 2 mil·lígrams per quilo, es poden comercialitzar. De tota manera, hi ha hagut algun cas d'intoxicació aquí a Europa, no gaires, sobretot per desconeixement de gent que ha anat a pescar i ha agafat un peix que no sap què és i l'ha ficat a la cassola. No gaires, però algun cas s'ha donat. Un altre exemple d'aplicació, vam tenir un projecte nacional on volíem veure si els peixos globus que arribaven això va començar el 2014, si els peixos globus que arribaven a Catalunya i una mica a València també, si eren tòxics o no. Veieu això, aquí hi ha els puntets blaus són els peixos globus d'espècies que ja sabíem només veient-los que eren espècies que en teoria no eren tòxiques i realment quan els vam analitzar no van sortir cap toxicitat, però sí que vam tenir un cas a Dénia el 2014, ja només veure'l, ja sabíem que era un Lagopephalus celeratus, és aquell que us deia al principi que aquest ja, els peixos globus han travessat ja tot el Mediterrani fins a arribar a l'altra punta. Això ho vam analitzar amb el Melissa, que fem servir com a screening, vam veure que sí, i després amb el líquid masses nosaltres sempre confirmem que això realment era tetrodotoxina. I ara fa molt poquet estem treballant amb uns juvenils de Grècia, ens han enviat la gent del Ministeri de Pesca d'allà, estaven una mica preocupats ells perquè, clar, en teoria els peixos juvenils no haurien de tenir encara aquesta toxina, no l'haurien d'haver acumulat i volien veure si n'hi havia o no. I quan nosaltres els vam analitzar, doncs sí, tenien toxina. I clar, tot i que els peixos ja hem dit que no es poden comercialitzar, sí que quan són tan petitets ells estan preocupats perquè diuen que es podrien confondre amb altres peixos com les sardines o les anguiles. Doncs s'ha d'anar una mica a precaució. També hem intentat aplicar, com sabíem que hi ha tots aquests casos de tetrodotoxina al marisc, hem intentat aplicar-ho al marisc, però com us deia, era una mica controvertit el tancament aquell d'Holanda. Van proposar un límit ells quan van decidir tancar aquelles zones de producció, un límit de 44 micrograms per quilo. Si penseu en el peix globus del Japó, és 2 mil·lígrams quilo, 2.000. O sigui que realment van ells ja dir que els agradaria arribar a aquest límit de 44 i clar, això a nivell analític cada vegada és més complicat. Hi ha alguns estudis toxicològics que diuen que potser 44 és exagerat, que potser 200 estaria millor. De tota manera no hi ha res de regular. Però això fa que nosaltres, al intentar aplicar tant les metodologies de líquid masses o d'assajos, potser necessitem fer una mica de pretractament o de cleaning de les mostres per poder arribar a aquests límits tan baixos. No obstant, sí que hem pogut detectar tant amb els assajos nostres, amb unes mostres que vam aconseguir d'Holanda, vam poder detectar la tetrodotoxina en 3 ostres i en 3 músculs que ens van enviar d'allà. I l'últim exemple que us mostro d'aplicabilitat, aquest ja surt d'Europa, vam rebre unes mostres d'un episodi d'intoxicació de Nova Caledònia. En aquell cas van ser 4 persones que havien anat a pescar
havien menjat peix, havien bullit un peix, l'havien menjat, ells no sabien ben bé quin peix menjaven, després parlant, no van poder analitzar ningú el peix perquè ja no hi era, però parlant amb els metges semblava que havien menjat un peix globus, però clar, no teníem la certesa que realment fos la tetrodotoxina que els havia intoxicat. Aleshores, aquestes 4 persones se'n van anar a dormir, l'endemà un no es va despertar ja, i els altres 3, un estava millor, però 2 van anar a l'hospital. I, gràcies al fet d'haver anat a l'hospital, nosaltres vam contactar un metge d'allà i ens va donar mostres de sang i d'orina d'aquests pacients. Vam intentar aplicar l'assaig a l'anàlisi de sang, que nosaltres tenia moltes interferències, no ens va donar bé, però sí que el Melissa el vam aplicar amb orina i va donar molt bé i vam poder veure que realment hi havia tetrodotoxina i doncs que aquesta havia sigut la causa de la intoxicació. A més, després amb líquid massa es pots mirar el perfil i estudiar la toxicitat dels diferents anàlegs que podien estar en aquesta orina i com es van metabolitzant amb el temps. I això és tot. Dic que des de l'INTA intentem fer mètodes per estar a punt o per quan calgui per detectar no només tetrodotoxines sinó altres toxines, que no hem parlat avui, però hem treballat molt per exemple amb els aspiràcids, que són molt problemàtics a Irlanda, com comentava abans l'Elisa també, o l'Ocalite, les Ispadite, o les microcistines, que en aquest cas no són d'aigua salada, són d'aigua dolça, però aquest matí hem sortit, no? Hi havia el tema dels cianobacteris que podien causar hepatotoxicitat, doncs realment són les microcistines que produeixen aquests cianobacteris el que causa aquesta toxicitat al fetge. I també dir-vos que a part de fer aquests assajos que us he mostrat, també anem cap a... De fet tenim alguns biosensors que són aquests dispositius com els dialètics per la glucosa, estem desenvolupant també biosensors per detectar de manera ràpida i in situ, o també strip tests, com el de les piletes d'embarassades, per detectar microalgues. La idea, a veure si arribem, és poder anar allà dalt de la musclera, dalt del barco, allà a la llotja i poder detectar en un moment les diferents toxines o microalgues. I això és tot. Gràcies.